A casa tenien una guitarra i eren dues germanes i van començar en un grup de folklore del meu poble. En la guitarra, després el timple, la bandúrria, després una miqueta més tard, el meu poble és molt musical i algun moment de la teva vida has de passar per la banda de música. I vaig estar 14 anys tocant el saxo, al contralt. La meva mida no em permetia tocar un més gran. Va ser una etapa molt bonica perquè a la banda de música és una activitat intergeneracional. Hi ha nens petits, hi ha gent gran i això crea unes relacions molt interessants. I anàvem per tota la illa fent concerts, certaments de banda, moltes processons també. Jo sempre he cantat perquè la meva mare sempre s'ha cantat. Fins ara que està al llit, que està malalta, em truca i em canta. I vaig tenir la sort que la meva mare té una veu molt bonica, molt aguda, molt neta encara. I des de petits jugaven a fer festivals de cantants. I agafaven les escombres, que eren els micros, i cantaven. Tinc una germana que va estudiar en sèrie òpera i el folklore canario és un folklore molt exigent en la veu i et fa cantar molt. I després té la part religiosa i anaven a l'església i l'església es canta molt. Ja entres a cantar a l'església i ja canten a dos o tres veus. I això em va començar a agradar i quan estava a la banda de música em vaig ficar al coro de l'església, però era un coro ja un tipus més cumbayà, més de cançons en la guitarra acústica. Vaig comprar la primera guitarra acústica per poder tocar cançons així, d'aquesta manera. La meva vida coral va ser després al Conservatori de Santa Cruz de Tenerife, als anys que exigien fer els 2 anys de coral. Va ser a Barcelona on vaig entrar en el món coral. El cant coral en els petits és perquè és el descobriment i la manera, crec, més fàcil de fer música al principi, de descobrir la música. Cantant, només que canten en una veu, en unisó, és la manera de que ells comencin a descobrir la seva veu, cantant un fraseig, a cantar bonic, perquè després puguin cantar ja en corals amb més exigència, no? Però això traient d'una banda tots els valors que pot tenir cantar en una coral. La veritat, no? La meva germana va venir a estudiar cant aquí a Barcelona i jo vaig venir un juliol de visita, de turista, i vaig venir pensant que no tornaria. I vaig fer el que fa tothom, que fa en 4 dies patejar-me tota Barcelona, vaig pujar a les torres de la Sagrada Família, vaig anar a Montserrat. Va passar un any, la meva germana continuava a Barcelona i jo vaig pensar, ai, per què no? Ja jo estava estudiant guitarra, havia deixat una mica el saxo només per a la gresca i vaig començar a estudiar guitarra en sèrio al Conservatori de Santa Cruz de Tenerife. I vaig pensar, ai, per què no anar a provar a Barcelona i li faig companyia a la meva germana i estaré un parell d'anys només. A Tenerife tinc el mar, tinc la Roca Negra, però no tinc els pins al costat del mar. Evidentment, jo toco el timple, perquè sóc canària. El timple és un instrument que no té res a veure l'afinat amb l'ukelele. A Canàries tenim molta relació amb Venezuela, perquè hi ha molta gent que va emigrar a Venezuela, i tenim també el cuatro, que és l'instrument nacional de Venezuela, que també és un instrument de 4 cordes, però que té una altra afinació diferent a l'ukelele. I l'ukelele, que ara fa uns anys que està de moda, a mi m'agrada, jo el puc tocar i me demana, jo aquí ensenyo a nens i a adults a tocar l'ukelele, però no el puc portar al meu poble. A Tenerife està prohibit l'ukelele. M'ha anat canviant la idea una miqueta, no? Però ja fa molts anys que combino la feina en l'aula de so i en les corals amb la gent gran, treballant amb gent gran en Alzheimer, fent-los cantar. I m'ha agradat moltíssim. Treball social o educació social, una cosa així, però m'agrada treballar amb aquesta gent. M'han donat molt. Encara que treballem molt i dediquem moltes hores, no sé què té que te crea un cuc a dins que et fa sempre estar despert, no? I amb ganes amb motivació. La motivació que trobo a tots els companys i companyes.